companys i companyes de FEDAC Pont Major. Quin repte més emocionant! Amb tot el material que ens vau dir, hem buscat informació per realitzar l'experiment. En primer lloc, seguirem el procediment per realitzar l'experiment, tal com ens ho van explicar. Col·loquem l'esperma dintre d'un recipient, amb aigua i colorant, i l'encenem. L'esperma fa la reacció de combustió i crema l'oxigen de l'aire i el transforma en CO2, el diòxid de carboni i en vapor d'aigua. Llavors, posem un vas de manera que tapi l'esperma. A poc temps, veiem que l'esperma s'apaga i el nivell de l'aigua puja. L'esperma s'ha apagat perquè està acabant l'oxigen de dins del vas i no pot fer la combustió. El nivell d'aigua ha pujat perquè la pressió sobre l'aigua de dins el vas és més petita que la de l'aire de fora. Per això, segueix fent la mateixa pressió, però com que la de dins és més petita que la de fora, deixa d'empènyer amb tanta força i l'aigua de dins el vas puja. A veure, amics de FEDAC Pont Major!